La Generalitat Valenciana destina 10 milions d'euros a l'impuls de l'emprenedoria entre persones aturades. Aquesta iniciativa, que es concretarà la setmana que ve, consistirà en una línia de crèdits del Banc Públic Valencià que estarà concertada amb entitats privades i que comptarà amb l'assessorament dels centres de l'emprenedoria perquè les persones aturades puguen iniciar fins a 809 projectes que els permeten tenir autoocupació. Així ho ha destacat el president de la Generalitat, Ximo Puig, després de l'acte d'inauguració de l'exposició Maria Vallivana Templum Domini, una mostra gòtica que permet conèixer la història de la basílica arxiprestal Santa Maria la Major de Morella. La gran prioritat és l'ocupació, que totes les persones tinguin treball i tinguin la possibilitat de, per tant, tindre un projecte de vida propi, autònom. I més enllà de que hem fet una sèrie de mesures per a que ningú se quede mai al marge, el que ens importa és facilitar que totes les persones a la final tinguin aquesta ocupació necessària. I ara hem anat avançant. En aquest temps, val a dir que l'any que ve, si tot va bé, haurem disminuït en 10 punts l'atur a la Comunitat Valenciana, del 23,4 al 14. Encara és insuficient, hem d'avançar molt més, però en qualsevol cas hem avançat ja. Pel referent a la inauguració, el cap del Consell ha destacat la disposició del govern en la cooperació i visibilització del patrimoni cultural valencià i ha reconegut que, malgrat les labors escomeses en els últims anys, encara queda molt per fer.